Soc la Marta Daó, soc comissària d'exposicions. Les pràctiques fotogràfiques m'han interessat des de fa molts anys i les he anat treballant tant des d'una perspectiva una vessant més teòrica, a través de la investigació i la recerca, com també des d'una vessant més pràctica que dona el comissariat. Fotografies com a espai públic és la primera presentació que es fa de la nova col·lecció nacional de fotografia que es va crear l'any 2014 dintre de les actuacions del Pla Nacional de Fotografia. És una exposició que ha estat produïda per el Centre d'Art Santa Mònica, i que ara arriba a Girona amb una versió adaptada. Durant aquests anys s'han adquirit més unes 850 obres, escollides a través d'un comitè en el qual van formar part diverses persones independents, com Vicenç Bonet, Juan Bofill, Mar Redondo i jo mateixa, a més dels responsables de cada institució on hi ha col·lecció de fotografia, com és el cas del MACBA, del MANAC, de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona i de l'Arxiu Nacional d'Art de Catalunya. Així doncs, aquesta selecció ha recollit un gran nombre d'obres que s'ha considerat, s'ha consensuat que havien d'estar preservades i conservades, tant pel valor artístic de cada peça com pel valor informatiu d'alguns treballs més fotoperiodístics. Per tant, aquesta exposició com a projecte curatorial conforma una selecció a partir d'aquestes 850 d'obres que des de Santa Mònica se'n va encarregar fer el comissariat. La selecció que jo he volgut fer podríem entendre-la com una constel·lació, és a dir, a partir de 850 fotografies es poden fer moltíssimes exposicions i en aquesta primera presentació de la col·lecció, perquè és la primera presentació que es fa des de Santa Mònica i per tant aquí és la segona, el que he volgut posar de rellevància és com pensem avui la fotografia i com pensem a través de la fotografia. Per tant, una mica el criteri que he escollit per triar les obres no ha estat el de recollir o de seleccionar les més significatives, perquè a la col·lecció totes són significatives. Per tant, he seleccionat amb dificultat, òbviament, perquè totes són meravelloses, però sí que he volgut privilegiar aquest aspecte, diguéssim, de reflexió d'obres que, ja sigui perquè directament plantegen una reflexió sobre la fotografia, com aquelles que ens hi ajuden a fer pensar. També hem de dir que Fotografies com a espai públic és un títol que fa referència a una figura teòrica, que és la d'Ariel Azoulay, és una teòrica de la fotografia, que ens ajuda a pensar aquest mitjà d'altres maneres fora de les que ja han estat molt establertes. I podríem dir que la fotografia l'hem pensat molt o ha estat molt pensada per la història de la fotografia en termes tècnics, en termes estilístics, i l'Ariel Azoulay el que ens planteja és que la fotografia també es pot pensar des d'altres maneres, com un espai de trobada col·lectiva en el qual tots, no solament els autors i els retratats, sinó també nosaltres com a espectadors hi participem constantment, perquè les fotografies, de fet, les interpretem i les ressignifiquem tots constantment, afegint-hi significats i afegint-hi interpretacions segons el que hagin estat per nosaltres o les experiències que ens hagin proporcionat. Ben entès que aquesta experiència també la farem gràcies a les idees que nosaltres tinguem del mitjà. I aquí és on arriba l'exposició també plantejant una altra qüestió. Tots aquests treballs que trobarem aquí no estan endreçats per ordre cronològic ni tan sols de gènere o d'estil, sinó que més aviat mostren un cert frec a frec, una certa fricció, tant perquè són de diferents generacions, com perquè plantegen temes molt diferents, però la seva associació, justament, el seu contacte, el seu apropament, ens ajuda a entendre i a veure com totes les obres que trobarem al bòlit
parteixen de concepcions de la fotografia molt diferents, que han estat fetes i concebudes en contextes molt diferents, i els autors han volgut replantejar també aquestes idees de la fotografia tocant diferents aspectes. Per tant, aquest posar-les diguéssim que més en contacte ens ajuda també nosaltres, com a espectadors, a prendre una mica més consciència de les idees que tenim nosaltres sobre la fotografia i com aquestes idees, aquests discursos preconcebuts sobre com hem de llegir una fotografia, com l'hem d'interpretar, com ens hi relacionem, com ens deixarem afectar per ella, marquen la nostra experiència, que espero que visitant l'exposició es pugui també reveure, revisitar, posar una mica de dalt a baix també. Per això ens ajudarà molt el desplegable que s'ha fet des del bòlit, perquè ens ajuda a situar cada treball, cada proposta, i també podrem gaudir d'unes entrevistes que hem fet amb cadascun dels autors que ens ajudaran també a contextualitzar aquests treballs fets, com dic, en moments molt diferents i amb plantejaments i propòsits representacionals molt diferents. L'estructura de l'exposició aquí al bòlit s'ordena en dues parts, podríem dir. La primera, que és la que ens rep, és una part que, diguéssim, s'aglutina entorn un argument que és el de prendre la fotografia en si com a objecte d'estudi, és a dir, tots aquests treballs que es plantegen què és la fotografia, perquè encara hi continuem pensant, perquè ens costa tant trobar una definició, que són els treballs de, òbviament, Joan Fontcuberta, que ha estat absolutament clau i importantíssim a nivell internacional respecte a aquest replantejament de com ha estat entesa la fotografia. Una generació molt més jove, Berker Collective, que també continuen reprenent aquesta qüestió a partir d'una conferència d'Ariel Azoulay, que planteja fins a quin punt la fotografia pot ser un llenguatge revolucionari. També trobem la peça de Mabel Palacín, que com ja és habitual en el seu treball, fa tot una anàlisi de la fotografia com a nus gordià de la imatge, entre imatge fixa i imatge en moviment, però que planteja moltes altres coses respecte a aquest gest, d'aquest cos comú, de l'acció individual i l'acció col·lectiva. I també trobem les peces de Jordi Guiomet i Mònica Rosselló, que també es pregunten sobre la fotografia, però des d'una vessant més material, podríem dir. En canvi, en el segon espai, estirem el fil d'un altre argument de l'Ariel Azoulay, que és, ella diu, l'ontologia de la fotografia és política i té a veure amb una certa manera d'estar amb els altres. Quin és aquest repartiment de poders que s'estableix quan un detenta el control de la càmera? Qui és el fotografiat? Qui és el que es pot negar a ser fotografiat, etc. I per, diguéssim, pensar aquest argument de l'Ariel Azoulay d'una banda i amb les pròpies peces i les pròpies imatges, hem cregut que hem considerat que les obres de Tanit Plana i Laia Ramos, exercicis de memòria aplicada, les fotografies de Francisco Ontañón, el treball de Xavier Ribas, LC, i les fotografies de la transició de Pilar Aymerich, tot i les seves diferències, ens dibuixen una constel·lació meravellosa per pensar de manera molt activa i profunda aquesta qüestió. I cadascú ho farà des de la seva pròpia experiència. Per descomptat, són temes oberts que estan plantejats de tal manera perquè cadascun dels espectadors la puguem reavaluar i pensar amb tota llibertat.